D'acord, estic ben passats. Bon, llavors, què aneu a fer? Oye, tu, això del bàsquet no ho feres ja l'any passat. No vaig poder, perquè algun graciós vaig treure una pilota del cap. Però enguany he vingut preparat. Casco! Magnífic. Por si acaso le dan, ¿no? Ja no hi ha perill. Necessito una pilota. Oh! Una altra volta no! Fran, estàs bé? Fes una cosa! Criminals! Crideu un metge, home, feu alguna cosa! Tengo ahí en No medio. cal, home, que si l'any passat es va alçar, ara també. Bueno, pues, a ver qué queda. No, i tu què vas a fer? Conta. Jo vaig a fer una mescla entre l'esport i les pel·lícules, recreant una escena històrica, la parada de Sylvester Stallone en Evasión o Victoria. Y tú me ayudarás, te posarás así, te la pasas una pilota, haces más, que no quieres la teva puntería. Venga, a la faena. Però tu t'has adonat que el sol és de fusta? A la faena, de la faena. Son profesionales, Venga. Hombre, Venga, Pepe, dispara. Dispara, amigo, dispara. ¡Oh! si és que es feia vindre, serà un miracle si no t'has trencat un os. Vinga, tranquil, que ja ha passat tot. No, d'això res, he caigut malament. Stallone no va caure així en la pel·lícula. Tornem a fer-ho, vinga, llança minuts. Cuando quieras, Pere, venga. Mira, tinc prou. Venga, tío. Me he brincado el chelón. Vinga, para, i els portarem a l'hospital. A este le feia més falta. El cop al cap que el seu amic. No siento las piernas. No, tornem a fer-ho, llançament de l'efectiu. Per això l'altre és bona, vinga. L'última, vinga, llança minuts. Venga, Pere, dispara, dispara. Crec que ara ja sí. Sí, millor passen altre número abans que altre faller vulgui fer una animalada. Dios mío, no siento las piernas. ¡Por el fútbol! ¡Os acaban de meter la meta!